Estàs treballant un contingut de 5è, però tens un alumne que necessita tornar a tercer. Què fas? Aquesta situació passa constantment. El grup està treballant un contingut concret, però no tots els alumnes estan preparats per abordar-lo amb el mateix nivell de dificultat. I aquí apareix una de les grans càrregues del docent: buscar, adaptar o crear materials per a cada cas. A DocuAedu, la biblioteca multinivell permet accedir a tallers de diferents cursos i nivells per treballar continguts de llengua amb més o menys suport. Així, si estàs treballant un contingut de cicle superior però un alumne necessita una base més senzilla, no has de començar de zero. Pots buscar un material més ajustat al seu nivell. La clau no és abaixar expectatives, la clau és oferir l'esglaó que aquell alumne necessita per poder avançar. Si a la teva escola esteu revisant els materials de llengua per al pròxim curs, escriu-nos i t'ensenyem un exemple real de la biblioteca multinivell amb una demo. Ens hi veiem!